Mollerussa, província de Lleida. Comarca, Pla d'Urgell. Població, 14.545 habitants. Destacat. Entre Lleida i Tàrrega s'expandeix una plana que, a finals del segle XX, es va convertir en la comarca del Pla d'Urgell. La capital, Mollerussa, n'és el centre geogràfic i econòmic. A mitjans segle XIX, una importantíssima obra d'enginyeria hidràulica va canviar l'economia de la zona. La creació del Canal d'Urgell, que va convertir una plana àrida en una terra fèrtil. La localitat és també coneguda per una cançó que li va dedicar al grup musical La Trinca, Mollerussa, mon amour. Imprescindible. Visitar la Casa Canal i l'espai cultural dels Canals d'Urgell. Veure el curiós Museu dels Vestits de Paper. Passejar per la plaça Major i veure la capella de Sant Isidori. Festa Major a mitjans de maig.